Som gent d'un lloc molt especial. I sabem que les coses bones no són fàcils d'aconseguir. Que sovint hem de nedar contra corrent i no conformar-nos amb qualsevol producte. Que hem de banyar-nos per reivindicar el gust d'allò que és nostre. Com el nostre peix i marisc. Fresc, sostenible, sa, excepcional. I que és el suport de moltes famílies d'aquestes illes. Peix i marisc de les Illes Balears. Som el que menjam. Triam local.